som la Clàudia, la Madeleine, l'Anna i jo, l'Àlex. Què és el Cercador? Durant el segle XVII va tenir la literatura i l'art va tenir una etapa de gran esplendor que va coincidir amb el moment més brillant de l'estil barroc. L'esplendor artístic és per la pintura, l'arquitectura, la literatura i l'escultura. La pintura és l'art de representació gràfica utilitzant tècniques de pintura i coneixement del color. El segle XII destaca la pintura amb uns irrespectibles Velázquez, Bartolomé Esteban Murillo, el Greco, Josep de... i uns altres. Gràcies al triomf del realisme i del impressionisme va sorgir prestigi del qual al segle XVII. Diego Velázquez va ser un dels pintors més importants d'Espanya i va tenir molts quadres coneguts. Va néixer a Sevilla en 1599 i va morir a Madrid en 1650. També va fer moltíssims quadres. A més, el més conegut dels quadres que va fer va ser Les Menines, que sortia la família de Felip II i ell. Bartolomé Esteban Murillo, és aquest que veieu en imatge, va ser un senyor espanyol que va marcar el seu propi estil, va crear les seves pròpies pintures i aquesta és una obra que va fer Bartolomé Esteban Murillo que es diu Nos mitjans de un baró i va ser feta l'any 1667. L'arquitectura, durant el segle d'or, es feia grans obres d'arquitectura religiosa amb l'estil barroc, i l'estil barroc és com, per exemple, una escultura que té molt càrrec, com per exemple la Sagrista de Ginesti de Guadalupe. Francisco de Zurbarán va ser un pintor del segle d'or espanyol que volia aconseguir la representació exacta de les coses. Destaquen les seves obres religioses. Sobretot va ser un gran pintor de monjos i pintures mortes. A l'any 1639 va pintar el quadre Samunt al refectori dels cartoixans. Aquest quadre és un autorretrat de Francisco de Zurbarán. I l'any 1639 va pintar el quadre Natura morta amb fruita. L'escultura és l'art de modelar argila, tallar pedra, fusta i altres materials. Uns escultors molt coneguts del segle XIX van ser Joan de Juni, Alonso Cano, Pedro de Mena i més. Una escultura es deia La Pietat, que representava a Crist baixat de la creu, estirat sobre la falda de la seva mare. I l'escultura Magdalena Penitent va ser escultura a l'any 1664 al Pedro de Lima. La literatura va ser una època de
fer moltes creacions. I una de les obres és aquesta, el Quixot de la Mancha. Va ser la obra més coneguda de Miguel de Cervantes. I fins aquí la nostra presentació. Espero que us hagi agradat.